Vaja, és pues arriesgar una mica patinant i treure trucs de lo que et surti, més o menys això, vaja. Doncs adrenalina, anar ràpid, donar-li fort, clavar els trucs que et surtin millor, millorar-los. Watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna go with one, it makes me think of how you act for me, you do favors there rapidly, you just turn around and start asking me about things that you... Roger eta Ferran, patinajearen disiplinarik akrobatikoena eta ikusgarriena praktikatzen ari dira. Jauziak, askotariko itzulipurdiak eta grinder izenekoak ditu oinarri modalitate honek, eta bide batez, kale zein parketan egoten diren oztopoak gainditu behar dituzte, patinetako zati finkoarekin irristatzen. Roller du izena jarduerak eta normalean skatepark batean praktikatzen da, hau da, patinetarako edo patinerako behar bezala prestaturik dagoen eremuan. Això, sincerament, és com la nostra casa, sempre estem aquí ficats i... Vaja, sortim a altres skateparks, però aquest és el que ens agrada més, sincerament. Encara que estigui rebentat, és el que hi ha. Penintxulako hiri askotan daude horrelako parkeak, baina bakoitzak bere-bere zitasunak ditu. Ara t'explicaré el que té aquest parc, però aquest no és un dels ideals, diguéssim. Aquest està fet de pedra, ciment, després té les barres que són metàl·liques i vaja, normalment van forrades d'asfalt, van rellenes d'asfalt per dins i això és el que impedeix que es dobleguin les barres. Però aquestes no estaven rellenes de ciment. I vaja, i el ciment de les rampes és cobertures, bastantes cobertures de pintat i es va destrossar mica en mica i és el que fa les grietes aquestes. I bueno, un parc ideal el que seria fusta, i llavors allò de fusta, llavors amb els coupings rellents de ciment i ben fets, i sense cap esquerda. Llavors el que et permet la fusta, a part de patinar bé, és que quan caigui sigui molt menys dolorosa la caiguda. Doncs mira, primer tenim la mini aquesta, que està formada per tres parts, que està la mini, amb un transfer, i aquí un altre mini, que tenim aquí un caixó i un preinclinat que hi ha allà, i la bowl, la petita bowl que tenim allà, per realitzar salts o qualsevol cosa. Disciplina bakoitzak material berezia eskatzen du eta patinatzaileek erabiltzen dituzten patinak zehazki parke mota horretan erabiltzeko izaten dira. Portem unes guies, que això és el que ens permet grindar, a part de les plaques, que és tot de plàstic. També portem unes rodes, que solen ser de goma o silicona, no? Sí. I vaja, després també hi ha guies de ferro, però bueno, això són ja pijades per mi. Després té la bota, que és també tot de plàstic, i les canyes. Les canyes el que et permet és fer el moviment i és el que et permet doblegar els trucs o no doblegar-los. Després tens un broche, que és per cordar-lo, que és pues, tot el que corda els patins, a part de bueno, les artimanyes que puguin tindre cada bota i cada cosa per cordar-te la millor. Okay. Després, bueno, es consta de... Si treus, et pots treure la bota, i vaja, és una bota de pell, normalment, i bueno, això és el que es trenca més a sovint. I és el que és més car, sincerament. I ja està. Lerrokoek ez bezala, patin hauek bi gurpil baino ez dituzte behar bezala aritzeko. Bestalde, patina maniobrak ahalik eta ondoen egiteko eta ahalik eta trikimailu onenak egiteko diseinaturik egoten dira. Bueno, sí, a ver, no es car, l'únic que has de... Si li dones fort, vas trencant coses i són recanvis tot. I si se't trenca, el que més sovint se't trenquen són rodes i les guies i els coixinets, bueno, és assequible, però si ja se't comença a trencar la placa
o las rodas otras de comprar un patí nou, pues es más caro. Jakina, gainerako arrisku kiroletan bezala, honetan ere babesgarri batzuk eramatea komeni da, belaunetakoak edota kaskoa esaterako. Hala ere, bakoitza libre da nahi duena egiteko. Yo primero portada, mi portar ni, pero después yo no importo más, yo soy tonto. Yo bueno, yo ridono, si me caigo me caigo y ajo y agua. Erorikoak eta lesioak ere izaten dira kirol honen parte, baina seguru asko Ferranentzat eta Rogerrentzat arriskua beste eragingarri bat da. Sí, bueno, es lo que te asfal, que cuando te caes fa mal y pues mira, no sé, aprendrá si no se aprende y acabarás lo mínimo imposible, si no, a ver. Lehendabiziko patinak Ingalaterran egin zituzten 1748an. Handik urte askotara, 1980ko hamarkadan, lagun batzuei gurpilak lerrokatuta jartzea bururatu zitzaien. Eta, gero, 1980ekoan, patinatzaileak patineteak ibiltzen ziren leku berdinetatik ibiltzen hasi ziren. Beraz, patinek bilakaera nabarmena izan dute, gaur ezagutu dugun park disiplinara iritsi artez.